said no, Perignon. He said no, no, no. I said no, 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 no. No, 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 no. Desitgem aprendre moltes coses noves, fer nous amics, ser bones persones i que ens visiti la cria! Desitgem ser feliços, tenir un curs divertit i ple d'aventures i aprendre molt. Molt bé! A veure què diu... Quina imatge més xula, Marta, mira, quins desitjos, per favor. Tots els desitjos volant i esperem que tots i cadascun d'ells es compleixin. El de la